No, però vaja. No, fa molt bé, fa molt bé, la Clara. Molt bé, Eva. Així, això m'agrada. Pujant línies i apretant a dalt, home, clar que sí. Molto va, molto va la defensa. Ruano sí que, en Ruano sí que intimida. Eso tal. Anda que... Aro. Hem d'apretar molt més al darrere, molt més, molt més. És que quasi no hem fotut ni faltes. Sí, la veritat és que sí, però bé, queda molt partit. Fina, coño. Ahí, ahí. Forçant la situació. Fica la mà creuada, l'Ari. Fica la mà creuada. Thank you.
A més, s'ha estilitzat una miqueta aquest any a Girona? Sí, estilitzant-se ja tenen que jugar meia cada dia. Sí, sí, és que, clar, segones opcions, és que a partir d'aquí nosaltres correrem, a partir d'aquí nosaltres farem, ens sentirem còmodes. Va, corre. Cantonada. Queda molta feina, però bé, queda, però també queda molt partit, eh? A veure, eh? No, no baixarà, no, però és que no, però no baixaran, però nosaltres tampoc podem anar més a baix, saps? És que això, o estiguen al ritme o... Si ho acaba allà, em moro. Si ho acaba allà, em moro. Va, corre! Tu va, aquí. Aquí, apreta, cantonada. Ara. A partir d'aquí, André. S'ha enganxat. Ara, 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 ara. Algú feia el Julbe. Una mujer y va a tirar a hacer parida, ¿no?